nostres instituts i universitats no podem tolerar cap comportament discriminatori per motius d'opció sexual o identitat de gènere. Apostem per la coeducació com a via per a potenciar la igualtat d'oportunitats, eliminar tot tipus de discriminació i integrar perspectiva de gènere als continguts. Des del Broadboard, Assemblea de Lluita contra l'Homofòbia i l'Heteropatriarcat, donem suport a la candidatura del CPC a les eleccions de la Universitat de València el 20 de novembre. Des del CPC de la Universitat d'Alacant donem tot el nostre suport a les eleccions a claustre del CPC de València. Reivindiquem una educació de qualitat, popular, pública, en català i antipatriarcal. Hola, soc Joan García i us anime a participar de les activitats del CPC durant el curs, a donar suport a les seues mobilitzacions i a votar-los el proper dia 20 a les eleccions a Junta de Claustre. Des de l'organització juvenil de l'Esquerra Independentista Arran animem a les joves a participar del CPC. Ens veiem a les aules i al carrer. Des del Centre Social Terra de Benimaclet animem a la participació a les eleccions del 20 de novembre a la Universitat de València, donant suport al CPC, al Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Donem suport al CPC perquè defensa un model educatiu no sexista i popular i pensem que és un punt central en la construcció de barris i ciutats lliures de patriarcat. Des d'Alternativa per València CUP, amb les companyes que avui, ahir i sempre lluiteu per construir un ensenyament públic, popular, de qualitat, en català i antipatriarcat, sabent que entre totes construirem la València que volem. Des de l'MDT donem suport a la candidatura de l'SPC per construir una universitat de totes i tots. Un sindicat que lluitarà perquè les estudiants deixem de ser mercaderia barata i evitar que només les elits adinerades puguen accedir a la universitat, perquè no volem que la universitat siga un negoci, que siga pública, en català i de qualitat. Ha d'estar al servei del poble, del nostre poble, perquè volem decidir, decidim SPC. Des del racó de la Corbella i des d'endavant us animem a militar i a donar suport al Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, perquè ens cal un ensenyament públic de qualitat i en català, perquè cal passar de la protesta a la proposta, perquè la lluita és l'únic camí. Tot un futur per començar.